Em dic Filipos, soc grec, però he crescut a Bèlgica. Parlo grec, francès, anglès, castellà, català i una mica de portuguès. Vale, Carles, aquí talla. Fa 8 anys que estic aquí. He vingut per fer un màster de documental de creació i després res, m'he enamorat i m'he quedat aquí. Bueno, ara mateix estic dirigint una sèrie documental sobre multilingüisme per a una organització que es diu Linguamont. Aquesta producció és molt interessant no només pel tema del multilingüisme, que ja de per si té el seu interès, sinó també perquè la mateixa producció, l'equip mateix que s'ha format és multilingüe. Sí, regalada. Eferiz? Está Eferan, Ωραία, εσύ. Gamera με τους φακούς, όλους τους φακούς. Βασικά τώρα θα περάσει ο διευθυντής φωτογραφίας, ο Αλεσάνδρο, να τον γνωρίσεις κιόλας, επειδή αυτός θα τη χρησιμοποιήσει. Τίποτα, εγώ θα στη δώσω πίσω σε 2-3 μέρες. Και εντάξει, αυτά. Εσύ κατά τα άλλα καλά? Καλά, μια χαρά. Ωραία. Είμαι την κοπέλα μου εδώ πέρα. Ελεύθερο. Hi. Αλεσάνδρο, Γιώργος. How are you doing? It's his camera. Oh, amazing. Cool. You know, it's the 50, the macro. Macro? Sí, sí. That's perfect. El que estem fent exactament ara és un capítol per mostrar també la manera que treballem i com el multilingüisme no és una cosa extraordinària. Il m'a envié. Ah, Davina. Je te cherchais. Ouais, Je dis-moi. t'explique le tournage de demain. Ouais, tu m'expliquais, c'est Yorgos, Davina? Tu parles français? Davina? Enchanté. Enchantée. És molt natural per a nosaltres de treballar amb moltes llengües simultàniament i no porta cap inconvenient en cap moment. Au revoir. Dis-moi. Demain, on a un tournage un peu compliqué parce qu'on a une partie, ça commence à Barcelone, et après on va en dehors de Barcelone, à peu près 1 heure à Moya. Es parti. ¿Qué tal? Igual le deberías explicar a Filipe ¿Qué tal? del ruso. ¿Qué hace? Director de teatro. Hace doblaje, lo que pasa es que hace en Madrid, no podemos seguirle allí. O sea, él hace como la voz del malo en una película americana. La obra és en castellana, esta. La obra de las dos chicas en castellano. Hi ha una diferència molt gran entre el fet de parlar unes llengües i el fet de vivir contínuament amb llengües distintes. O sigui, la teva ment es va d'un lloc a l'altre no sé, de cop. No és com tenim de la careta. Bueno, la careta està anant bastant bé, però crec que hem d'arreglar una cosa al principi. No és tant el fet de poder parlar moltes llengües, però el fet de poder utilitzar-les en qualsevol context. Pel de més, molt bé, o sigui, ens falten 3 capítols, si ja quasi estem... Sí, con la cámara va tutto bene? Tutto bene, sì, Tutto bene. abbiamo quasi finito finalmente. Visc l'idioma del moment. Jo és sempre així. No pasa nada, podemos llevar material ya. ¿Quieres que hacemos la prueba ahora entonces? Porque yo pensaba hacerla mañana 1 hora antes, pero hacemos ahora si quieres. Sí. El mitjà audiovisual és una llengua. Té la seva gramàtica i té la seva manera de contar històries, de contar coses. Estem contant històries amb imatges i això té la seva màgia. Bueno, veiem aquest últim capítol, que és el nostre, no? A més, jo crec que ja així, per tancar la sèrie, ja estarà bé. Vale. Oye, Paco, Sí, sisplau. cine total.